Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Condició Humana és una audiosèrie que explica històries de vida excepcionals de metges i pacients sobre salut, malaltia i vida. Malauradament, però, en aquest capítol, la veu de la pacient no hi és. Només sé que és una dona de 74 anys i que 15 anys enrere es va contagiar amb un virus que encara avui dia carrega molt estigma, el VIH, el virus que causa la sida. Una pacient de VIH que ha aconseguit tenir controlada la malaltia durant 15 anys sense prendre medicació. El cas és excepcional perquè la dona no té els factors genètics d'altres persones que han pogut controlar el virus per elles mateixes i també per la durada d'aquest control. S'anomena curació funcional del VIH, és a dir, a la pràctica, està curada, tot i que continua tenint el virus, però a nivells molt baixos. El cas es presenta avui a la prestigiosa Conferència Internacional sobre la Sida que es fa a Montreal. Tot i que aquesta dona no vol parlar ni se sap qui és, la seva història és coneguda com un dels pocs casos de cura funcional del VIH a tot el món. És un cas únic. No es tenia coneixement de que una persona, després de fer un tractament antirretroviral inicial en altres medicaments a la fase aguda de la malaltia i per al tractament es passi 15 anys en el virus suprimit, gràcies a la seva resposta immunològica. El virus no s'ha erradicat, està en el cos d'aquesta persona, però el sistema immunològic el té a nivells indetectables, a la sang, als teixits, sense tractament antirretroviral. I això no dura un mes, un any, sinó que porta 15 anys. L'especialista en malalties infeccioses de l'Hospital Clínic, el doctor Josep Maria Miró, és el metge d'aquesta pacient que no pot compartir l'alegria de curar-se d'un virus tan fugisser perquè ni tan sols el seu entorn més proper sap que té VIH. Ella fa una vida normal, té família, té nets i el que vol és passar totalment desapercebuda. Però l'altre, que és molt important, és la seva fidelitat i el seu compromís amb nosaltres perquè ha vingut a tots els controls. I a més, quan volíem estudiar els mecanismes immunitaris que feien que es pogués controlar el virus, la seva col·laboració ha sigut total. M'hauria encantat conèixer la pacient de Barcelona, parlar amb ella i que fos una de les protagonistes d'aquest capítol, però aquesta dona vol mantenir l'anonimat. Tot i això, ha col·laborat amb la ciència durant molts anys, com explicava ara el doctor Miró, perquè els investigadors puguin avançar en el coneixement d'aquesta malaltia. Hem pogut treure mostres de sang, mostres de teixit rectal, etc., per poder estudiar el virus tantes vegades com ha fet falta, i la seva col·laboració per la recerca ha sigut completa. I des d'aquí un agraïment immens a la seva col·laboració. En aquest capítol, la veu de la pacient no hi és, però parla a través dels investigadors que, molts d'ells sense conèixer-la, han estudiat a fons les seves cèl·lules. Unes cèl·lules que, sense saber encara per què, han aconseguit mantenir a ratlla el virus del VIH sense haver de prendre cap tipus de medicació. Condició Humana. Un podcast sobre salut, malaltia i vida. Idea original de Núria Har, amb disseny sonor de Laura Romero. Acquired immune deficiency syndrome, or AIDS, started as an exclusively gay disease. This depression of the immune system can lead to a rare form of cancer, Kaposi's. A principis dels anys 80 es van detectar els primers casos de sida a San Francisco i Nova York, una malaltia que es va batejar amb el malnom de càncer gay perquè afectava sobretot homes que tenien sexe amb homes. Fa 40 anys, aquest virus era totalment desconegut i el desconeixement, la por i que afectés col·lectius marginalitzats van jugar a favor de l'estigma. Va ser una època molt dura, així com en la Covid la resposta social ha sigut completa. En aquella època doncs ningú volia veure un malalt VIH. I dintre del sistema de salut tampoc tots els professionals volien veure malalts amb VIH. No? I van ser les persones que ens dedicaven a la medicina interna i a les malalties infeccioses, sobretot, no?
els que tractaven aquestes persones. Persones que no tenien al començament cap tipus de tractament i que es morien una vegada feien la malaltia en un any i mig. No? Vull dir, jo recordo molt bé tindre a la sala doncs, 10-12 persones amb sida i el divendres i el dilluns que quatre haguessin mort. Gent de 25, 30 anys, 35. Malgrat que encara no hi ha una vacuna contra el VIH, al cap de pocs anys la ciència va aconseguir els primers fàrmacs. Avui la medicació antirretroviral ha aconseguit cronificar la malaltia i que les persones amb VIH puguin conviure amb el virus i fer vida normal. Tot i això, hi ha alguns pacients, molt pocs, que aconsegueixen mantenir el virus a ratlla sense medicació. El pacient de Berlín, el pacient de Londres i el pacient de Düsseldorf són tres d'aquests casos excepcionals de cura funcional. Però aquestes persones van aconseguir la cura funcional gràcies a un trasplantament de medul·la òssia. Perquè són casos aïllats i, clar, com prova de concepte superimportant, però no és extrapolable en el sentit que bueno, necessiten un trasplantament perquè tenen una malaltia hematològica. I llavors això no es faria mai per controlar el virus, perquè no, el trasplantament de per si té una morbiditat també i un risc de mort que és important. Aquest no és el cas de la pacient de Barcelona, voluntària en un estudi que buscava reforçar el sistema immunitari amb una combinació d'antirretrovirals i altres fàrmacs com els immunosupressors. I què buscaven en això, tot des d'un punt de vista teòric? Pues que si hi havia cèl·lules que eren capaces de reconèixer les partícules del VIH, poder-les expandir de forma clonal i que fossin molt més majoritàries per controlar el virus. I després es feia la prova definitiva que era parar el tractament. I en aquest cas, pues aquest cas no va rebotar mai més fins ara. La pacient de Barcelona és l'única dona d'un assaig clínic on van participar una vintena d'homes i l'única voluntària d'aquest estudi que ha aconseguit controlar el virus sense prendre medicació. Perquè nosaltres el que sabíem en aquesta persona és que tenia el virus indetectable, doncs 5 anys, 10 anys, 15 anys, però no sabien el mecanisme. Llavors el gran mèrit és el mèrit dels investigadors del laboratori que han sabut identificar, no és com buscar una agulla a un paller, no? Exactament quines són les cèl·lules del sistema immunològic que controlen la replicació viral i ho han demostrat d'una forma molt elegant al laboratori. En qualsevol investigació biomèdica com aquesta, fan falta pacients, metges, però també investigadors que ajudin a comprendre la base de moltes malalties. A la mateixa illa de Cases, del Clínic, a l'Eixample de Barcelona, hi ha l'Institut de Recerca associat a l'hospital, l'IDIVAPS. La viròloga Sonsole Sánchez Palomino i la immunòloga Núria Climent treballen al grup de SIDA i infecció per VIH, on han analitzat a fons les cèl·lules de la pacient de Barcelona, que es visita a l'Hospital Clínic amb el doctor Miró, per entendre per què controla el virus sense prendre medicació. Entonces, lo primero que intentamos buscar fue cómo era el virus de esta señora, porque claro, podría que no estuviera, que hubiera desaparecido, podía que fuera defectivo y por eso no infectaba, o era buscar el virus, qué le pasaba al virus para que no replicara en esta señora. Entonces nos encontramos con que era un virus que no era defectivo, o sea, que era un virus replicativo, que era capaz de infectar cuando le sacábamos del cuerpo de la señora y lo poníamos en cultivo, nosotros éramos capaces de ver cómo replicaba y eso lo demostramos en el laboratorio. Les investigadores van aïllar el virus i el van cultivar al laboratori per resoldre la primera pregunta. Com explicava ara la Sonsoles, el virus del VIH de la pacient de Barcelona era capaç d'infectar. Per tant, la dona no l'havia controlat perquè fos defectuós, com passen alguns pacients, sinó per algun altre motiu. Ahí se nos encendió una bombilla y dijimos, bueno, quiere decir que dentro de todas las células del paciente hay algunas que están impidiendo que replique.
Entonces eso hizo que empezáramos a buscar qué células estaban inhibiendo la replicación del virus. El virus del VIH era capaç de replicar-se dins les cèl·lules de la pacient de Barcelona al laboratori, però no el seu cos. Les investigadores pensaven que la resposta la podien tenir algunes de les moltes cèl·lules que componen el sistema immunitari, que està format per molts tipus de defenses diferents que ens protegeixen contra les infeccions. Entonces lo que hicimos fue un ensayo en el cual separamos distintas células, separamos los CD4, separamos las CD8 y separamos las NKs, ¿vale? Y ahí hicimos otro ensayo con infección con un virus de laboratorio y entonces comprobamos que las células que estaban ejerciendo la inhibición de la replicación eran CD8 o NKs. Els primers resultats apuntaven a les CD8 i les NK, unes cèl·lules immunitàries que es coneixen com a natural killers per la seva capacitat innata de destruir cèl·lules infectades. Pero claro, CD8 o NKs hay muchas. Entonces, ahí es donde pensamos que lo ideal era caracteritzar esas cèl·lules. Llavors, aquestes cèl·lules, vam veure que justament relacionava aquest augment durant el curs de lo que és el control de la pacient, al llarg del control de la pacient anava augmentant aquestes cèl·lules en nombre, en percentatge, i això es correlacionava amb que anava disminuint el reservori del VIH. Val? Això ens està indicant que d'alguna manera podrien ser la causa d'aquesta inhibició del virus. Les investigadores tenien una nova hipòtesi. La CD8 i les natural killers podien ser les responsables de mantenir a ratlla el virus. Aquestes cèl·lules, les dues són de la immunitat innata. No l'adaptativa, que és la que fins ara tothom estava buscant com a diana per fer noves vacunes. Nosaltres, la novetat és que en aquesta pacient, en concret, qui està fent el control no és la immunitat clàssica, l'adaptativa, sinó una innata especial que també té característiques de memòria a llarg termini contra patògens. I aquesta és la novetat. El que sabem ara són quines d'aquestes cèl·lules són les que són capaces de lluitar contra el virus, i això és molt important, perquè podem buscar altres estratègies per potenciar-les i que altres pacients es puguin beneficiar. Aquestes cèl·lules ara potencialment obren un camí molt, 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 molt important a l'hora de que si intentem d'alguna manera simular això o intentem potenciar aquestes cèl·lules en altres pacients que tinguin les mateixes característiques que aquesta pacient o similars, podríem també fer que es tornessin controladors post-tractament com ho és ella. La ciència mai té final. La curiositat humana mai s'acaba, perquè una resposta sempre genera noves preguntes. En el cas de la pacient de Barcelona, la seva edat, 74 anys, que és un dels pocs detalls que se sap de la seva vida, és un element interessant per continuar formulant noves hipòtesis. L'estudi no ha acabat, perquè ara continuarem seguint-la. Ara podem veure una cosa molt rellevant. Si és si la immunosenescència natural per envellir, que tots tenim, pot mantindre aquest control de la replicació viral. Vale? I això, pues, si tot, ojalà, no perdi el control, pues serà molt interessant veure què passa. Pues ara té 74, pues al 79, als 80 anys, no? Que ja és a partir dels 70 és quan es produeix, és més tard a les dones que als homes, la immunosenescència. No? A veure si això té alguna implicació, per tant, continua sent molt important el poder estudiar si aquests mecanismes que s'han generat es mantenen al llarg del temps. No? La pacient de Barcelona ha revolucionat el coneixement del VIH des de l'anonimat, però ha cedit part de la seva intimitat per contribuir a l'avenç de la ciència. Bueno, l'ha compartit en tota la societat mèdica, que això és el més important. Ella, pues, ha vingut tantes vegades com ha fet falta per repetir experiments, perquè per tindre aquestes cèl·lules necessita treure molta sang. Vale? I per tant,
ha contribuït d'una forma altruista a que tots aquests estudis es poguessin fer, i més estudis que farem en un futur, ¿vale? Lo qual penso que la seva generositat és en aquest sentit extraordinària. Bueno, clar, jo sento parlar de la pacient de Barcelona a nivell humà, i cada vegada que dona cèl·lules, doncs no només li traiem 50.000 litres, se li traia 100, 150.000 litres de sang, vull dir, clar, se li traien quantitats importants i venia i se li feia, i clar, nosaltres diem, oi, mira, que generosa que ens dona tot això perquè puguem fer tots els anàlisis que hem hagut de fer amb ell, amb la seva sang i amb les seves cèl·lules. Mm-hmm. Vull dir que gràcies a això la ciència avança. Si no hi ha donants, no hi ha experimental. Els resultats d'aquesta investigació es van presentar al Congrés Mundial de Sida de Montreal, al Canadà, i fa poc que els investigadors han publicat tots els detalls en un article científic a la revista The Lancet. Aquesta és la història de la pacient de Barcelona explicada sense la seva veu, la història de les seves cèl·lules, unes cèl·lules que diuen molt sobre com la ciència pot tenir noves estratègies per aconseguir la cura de malalties que, afortunadament, s'han cronificat. La pacient de Barcelona vol ser anònima total perquè és que ella és una persona totalment normal en tots els seus àmbits. Vull dir, de fet, no saben la seva família que és seropositiva, amb la qual això vol dir que realment és un èxit. És un èxit que una persona tingui aquesta condició i no afecti absolutament per res la seva vida personal, i ella té tot el dret a voler ser anònima perquè justament no vol que s'alteri la seva vida en aquest sentit. Condició Humana és un podcast sobre salut, malaltia i vida, amb el suport de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Direcció, guió i locució, Núria Har. Disseny sonor, Laura Romero. Il·lustracions, Cinta Fosc. Assessorament lingüístic, Agnès Forcade. Estudi de gravació, Josep Morera.